Bona tarda, benvingut tothom a la Biblioteca Arús. Us dono les gràcies per venir. I avui tenim el plaer de tenir el doctor Josep Pich Mitjana, que ens donarà la conferència sobre la Mancomunitat i la dictadura de Primo de Rivera. És llicenciat en Història Contemporània per la Universitat de Barcelona l'any 91, doctor per la Universitat Pompeu Fabra el 99 i amb la tesi Valentí Almirall i Llosser 1841-1904 i la gènesis del catalanisme polític, dirigida per Josep Termes, del qual se'n considera deixeble. El 2021 va ser nomenat catedràtic d'Història Contemporània de la Universitat Pompeu Fabra i actualment és professor titular per a la Universitat també Pompeu Fabra. És membre del grup de recerca en Estats, Nacions i Sobiranismes de l'Institut Universitari d'Història Jaume Vicens Vives de la Universitat també Pompeu Fabra i les seves línies d'investigació són la història política espanyola de la segona meitat del segle XIX i principis del segle XX, des del sexenni democràtic a la restauració borbònica, al federalisme, catalanisme i l'imperialisme espanyol al Marroc, amb un interès especial en la premsa, especialment la satírica. També ha investigat sobre l'anticlericalisme a Catalunya i Espanya i, a banda d'Almirall, també ha estudiat altres personatges de l'època, com són Francesc Pi i Maragall, Antoni Royo i Villanova i Manuel de las Artes Rodríguez Cardoso. Per a les seves investigacions, a més, fa seguiment de la premsa de l'època, com el diari català, l'Estado català, Gràcia i Justícia. És autor de diverses monografies i articles de recerca històrica i un dels seus darrers llibres és La guerra d'independència d'Argèlia i les seves repercussions en Espanya. I a continuació li cedeixo la paraula i moltes gràcies per venir. Oh, gràcies a vosaltres per convidar-me i per inaugurar la nova situació de les cadires. I com li he dit a la directora, quan acabem els preguntaré si els agradava més la vella forma, la nova forma. També molt content que hi hagi tanta joventut en una conferència com aquesta, normalment no n'hi ha tanta. Aprofiteu per admirar aquesta biblioteca, que és la primera biblioteca pública que va haver-hi a la ciutat de Barcelona i que és realment un fòssil. I per tant és un lloc magnífic. Dit això, parlem de la Mancomunitat i la dictadura. Intentaré cenyir-me al temps i després si hi ha alguna pregunta no tinc cap problema per respondre-la. Per tant, parlem de la Mancomunitat, que s'inaugura el 1914 i es dissolta el 1925, i la vinculació que té amb la dictadura, perquè la dictadura comença el setembre del 23 i dissoldrà la Mancomunitat el 25, però durant gairebé dos anys la Mancomunitat continua sota la dictadura. En aquest període el senyor que pactarà amb aquest senyor, que és el primer dictador del segle XX, aquest és Miguel Primo de Rivera, que serà el pare de José Antonio Primo de Rivera, el fundador de Falange, i aquest senyor d'aquí és en Josep Puig i Cadafalch, un gran arquitecte, però també un polític. I aquest senyor d'aquí és el monarca de l'època, Alfons XIII, el besavi de l'actual rei espanyol. Una mica de bibliografia. Vam fer a l'avantguàrdia aquest suplement de cultura sobre la Mancomunitat, molt interessant. Un còmic que va fer la Diputació sobre l'inici del demà de la història de la Mancomunitat, que també els hi aconsello, i llibres més seriosos. Del professor Colomines i la professora i la doctora Madaula, Pàtria i Progrés, la Mancomunitat de Catalunya 1424. Un dels grans experts sobre la Mancomunitat és Albert Balcells, la Mancomunitat de Catalunya 1914-1925. Ara, segurament el millor estudi sobre la Mancomunitat de Catalunya encara continua sent el del professor Enric Ossolai de Cal, Història de la Diputació de Barcelona, en el seu volum 2. Amb Balcells, conjuntament amb Enric Pujol i Jordi Sabater, va fer aquest llibre, La Mancomunitat de Catalunya i l'Autonomia. El mateix Balcells, el projecte d'autonomia de la Mancomunitat de Catalunya de 1919 i el seu context històric. Vaig ser un dels editors d'aquest llibre, L'aparença d'un poder propi, la Mancomunitat de Catalunya i el catalanisme. Per què aquest títol de L'aparença d'un poder propi? Perquè, de fet, això era la Mancomunitat. La Mancomunitat volia aconseguir l'autonomia de Catalunya, però la Mancomunitat només era una descentralització administrativa.
se li atribueix l'impulsor de tot plegat, que és Enric Prat de la Riba, que va ser el primer president de la Mancomunitat del 14 al 17, que deia, per començar a recuperar l'autogovern de Catalunya només necessito dues coses, un llibre d'actes i un segell. I una mica la Mancomunitat era això, un llibre d'actes i un segell. Per això l'aparença d'un poder propi, perquè no era un poder, era l'aparença d'un poder. Una mica de bibliografia, és allò de ser professor. Si voleu apropar-vos al període, segurament el millor manual és de la història d'Espanya que van dirigir Fontana i Ramon Villares, el volum 7 de la restauració i la dictadura de Ramon Villares i Javier Moreno Luzón. També la història de les cultures polítiques, el volum de la restauració i la república. Sobre la dictadura, el llibre del professor Eduardo González Calleja, que és un dels millors especialistes en violència política a l'Espanya de Primo de Rivera. Recentment, l'estudi del professor Alejandro Quiroga, Miguel Primo de Rivera, Dictadura, populismo y nación, del Francisco Alia Miranda, La dictadura de Primo de Rivera, Catarata, que és una síntesi. I llavors, sobre Josep Puig i Cadafalch, estan molt bé les seves memòries, que són, més que un llibre complet, són esbossos. El llibre de l'Enric Jardí, sobre Puig i Cadafalch, que jo penso que l'intenta deixar molt bé. Era un personatge molt intel·ligent, però precisament la seva relació amb el dictador el deixarà políticament cremat. D'Albert Balcells, Puig i Cadafalch i la Catalunya contemporània, del mateix Albert Balcells, Puig i Cadafalch, president de Catalunya i la seva època, i vaig participar en el que va ser una exposició que després es va fer aquest llibre, que és Conèixer i ser reconeguts, Puig i Cadafalch i els orígens d'una diplomàcia de la Catalunya autònoma, 1723, i anant al personatge, no sé si han anat mai a aquesta casa, aquesta és la casa de Puig i Cadafalch, que per un arquitecte modernista és una casa relativament modesta, encara és la casa de la seva família, i aquí era on treballava Puig i Cadafalch, que és la seva biblioteca i el seu escriptori. I a casa, com molts polítics de l'època, què va fer? És a dir, quan les coses es van posar malament, va agafar els seus papers, que de fet eren els papers de la Mancomunitat, i els va amagar a casa seva. I allà van estar amagats, una mica com la biblioteca pública d'ús que va estar tapiada, doncs aquests documents van estar tapiats durant tota la dictadura de Franco i, de fet, fins al 2006 no es van trobar, que és això, un arxiu secret i unes pistoles. És a dir, perquè va amagar les pistoles que tenia per defensar-se, més tot el seu arxiu polític, que ara està catalogat a Sant Cugat, a l'Arxiu Nacional de Catalunya, i vaig tenir la sort aquest estiu d'anar-hi i trobar una documentació que és sort, perquè vull dir, el professor Usulay de Cal no va tindre la possibilitat de llegir-la i, per tant, quan tu no ho coneixes, el professor Balcells no va poder llegir-la i, per tant, només pots establir coses noves si els treballs són molt bons i el del professor Enric Usulay de Cal és molt bo si trobes documentació nova. I jo vaig trobar documentació nova. I, per tant, el que els explicaré avui no és un refregit d'altres llibres, vull dir, sinó que és una perspectiva diferent. Això és la catalogació que hi ha i poden anar, poden llegir, és públic, vull dir, no és que ho tingui amagat a casa meva. Però tot comença molt abans, és a dir, i fins i tot podria haver començat el 1898 amb Cuba, quan Espanya perd el seu imperi. Per què? Doncs perquè a partir d'aquell moment és quan comença a consolidar-se el catalanisme polític. Ara, la primera crisi important és aquesta i per aquest dibuix de García Junceda, que estava en una revista que es deia Cucut. I per què és rellevant aquest acudit? Perquè arran d'aquest acudit hi haurà els fets del Cucut, que essencialment és que els militars, que estaven molt tips que des del 98 es riessin d'ells per ser una colla d'inútils, davant d'aquest acudit, que vostès el jutjaran si el troben molt ofensiu o poc ofensiu, doncs amb armes i bagatges, és a dir, amb els seus uniformes i els seus armaments, aniran a la seu d'aquest diari, que era el Cucut, vinculat a la Lliga Regionalista i també a la Veu de la Catalunya, destruiran les seus del diari, per sort no mataran a ningú, però apunyalaran unes quantes persones, i això vulnera uns quants articles de la llei, i especialment de la llei civil. La qüestió és que què pensen que els hi va passar a aquests militars? Perquè que no es pot
destruir una redacció, ni es pot apunyalar les persones, i s'ha de respectar la llei, veritat? Què els va passar? Res. Per què? Doncs perquè els seus companys militars es van mobilitzar i van fer saber al govern que si els hi tocaven un pèl farien un cop d'estat. I entre d'altres coses perquè tenien el suport d'Alfons XIII. És la primera vegada en què el que s'anomenarà el Partido Militar comença a actuar com a grup i els hi diu: respectem el poder civil si accepteu el que diem, si no, vosaltres mateixos. Fins al punt que en les memòries de Garriga i Masó explica que estaven esperant que hi hagués el cop d'estat i que hi havia parlamentaris que van començar a anar al Congrés armats i que un va començar a preguntar a la Guàrdia Civil, que en teoria els havia de protegir, escolta, si venen els militars, ens defensareu? I diu, no mourem ni un dit. Per tant, què fan els parlamentaris amb el suposat predomini del poder civil sobre el poder militar? Què demanen els militars? Volem una llei de jurisdiccions. I què és una llei de jurisdiccions? És a dir, que si algú qüestiona l'estat espanyol i els seus símbols, no el jutjarà la justícia civil, el jutjarà la justícia militar. I què fa el govern liberal? Aprova la llei de jurisdiccions, que estarà vigent de 1906 a 1931. Però que Catalunya genera un moviment que jo definiria com el català emprenyat. Que han fet què? I fan solidaritat catalana. Solidaritat catalana, en principi, no era un moviment només català, perquè, de fet, el seu gran líder no era català. És una d'aquelles coses que normalment no se saben. El gran líder de solidaritat catalana, i, de fet, el que té la idea de crear solidaritat catalana, és un andalús d'Almeria, que es deia Nicolás Salmerón i havia estat president de la Primera República Espanyola. I, de fet, Solidaritat Catalana serà l'impuls definitiu de la consolidació del catalanisme polític, però els quatre líders de Solidaritat Catalana són aquests senyors. El més important és Nicolás Salmerón, que és el cap dels republicans, però també hi ha el Juan Vázquez Mella Fanjul, que és de Cangas, a Astúries, i era el cap dels integristes catòlics, i el Ramón Nocedal, que era de Madrid, i era, no, perdó, el Ramón Nocedal era el cap dels integristes catòlics i el Juan Vázquez Mella era el cap dels carlistes. És a dir, hi ha des de l'esquerra a l'extrema dreta i també la Lliga Regionalista. I per què? Perquè la llei de jurisdiccions no afectava només els catalanistes, afectava a tots els que no estaven a favor del règim de la Restauració. I per tant, diuen, des de republicans, que serien esquerra, fins a l'extrema dreta, amb els catalanistes també de tota mena, ens ajuntem contra aquesta llei injusta. I de passada, solucionem el problema català, que era allò d'un cert autogovern i un respecte a la cultura i a la llengua catalana. I passa d'aquelles coses sorprenents, és a dir, en la Restauració, que segur que el vostre professor us explicarà allò que el govern sempre guanyava les eleccions, i és veritat, del 1875 al 1923 hi ha 32 conteses electorals i sempre guanya el govern. I podeu dir, i així com es fa el canvi polític? Doncs perquè el canvi polític no es fa amb les eleccions. El canvi polític de veritat es fa quan hi ha una crisi, com aquesta dels militars, el cap d'estat, que era el monarca, doncs feia el canvi de govern. Quan es feia el canvi de govern li donava al nou govern la possibilitat de dissoldre les Corts i convocar eleccions, i el nou govern preparava les eleccions i les guanyava. Aquest sistema funciona relativament bé del 75 al 98, però després del 98 cada vegada funcionen més problemes. No al camp, però sí a les ciutats. I, per exemple, una de les primeres eleccions on s'imposa el vot de veritat serà a Barcelona el 1901 amb la candidatura dels quatre presidents. Però és que aquí, amb aquesta aliança, en què només una part són els catalanistes i no només la Lliga, i són tots, doncs resulta que Catalunya té 44 diputats i 41 són de solidaritat. Per tant, és allò, tenim un problema i gros a Catalunya, és el que indica aquí, i per tant, no n'hi ha prou per canviar el govern, però sí per dir, aquí tenim un problema gros. I això és rellevant també a la Diputació de Barcelona. Per què? Perquè no es presenten només a les eleccions generals, també es presenten a les diputacions provincials i als solidaris, amb no tant avantatge, també guanyen i trien com a president de la Diputació més important, que és la Diputació de Barcelona, Enric Prat de la Riba. I és el que diu el còmic. Ja abans de ser president de la Diputació defensava la necessitat de crear una mancomunitat
de diputacions provincials com a primer pas per aconseguir l'autonomia política i des de 1907 té la diputació, té el control de la diputació més important. Amb un petit element, la Lliga Regionalista mai tindrà majoria absoluta a la Diputació de Barcelona i arribaran a controlar dos de les quatre diputacions catalanes, però les altres dues no les controlen. Solidaritat Catalana no sobreviu a la revolució fracassada de juliol de 1909, que no en parlaré, no toca, hi ha un llibre que m'aprecio molt, si el vostre professor ho troba pertinent ja us en parlarà, però en Prat de la Riba, com que és president de la Diputació de Barcelona i és la diputació més rica de Catalunya, es coordina amb les quatre altres diputacions per aprofitar que el líder dels conservadors, que es deia Antonio Maura, pensava que s'havia de reformar el sistema polític espanyol perquè ja veien que el centralisme no funcionava i, en conseqüència, la llei de Maura era coneguda popularment com la del descuaje del caciquismo, tot i que Maura era un dirigent conservador. I, per tant, el que aconsegueix Prat de la Riba, i no és gens fàcil, és posar d'acord les quatre diputacions catalanes, la seva, que és la de Barcelona, però també la de Girona, controlada per la Lliga, però no controlen les de Lleida i Tarragona. I aconsegueix, des de la de Barcelona, això és relativament fàcil, que el regionalista de Girona li doni suport, però això ja no és tan fàcil. Que Gil Dòria, que és liberal independent i, per tant, d'un dels dos grans partits dinàstics, li doni suport, i que Antoni Estivill, que és republicà, li doni suport per crear la Mancomunitat. Es fiquen d'acord per sol·licitar la Mancomunitat i el que ens mostra aquest dibuix de l'esquella de la Torratxa. És a dir, abans li dèiem solidaritat, ara li direm Mancomunitat. El nom no fa la cosa. Però la Mancomunitat torna a ser la idea de solidaritat. Fiquem-nos d'acord tots els catalans en uns mínims. I quins són aquests mínims? Que són molt mínims, mínims. Els interessa o no els interessa? Perquè encara falta, per arribar a la dictadura. Els interessa. Aquests mínims són, aviam, qui no està d'acord que hi hagi una carretera que arribi a cada poble? Qui no està d'acord que cada poble tingui un telèfon? No un telèfon a cada butxaca, un telèfon a cada poble. Podeu anar a pobles rurals que encara fica telèfon, perquè hi havia un telèfon per cada poble. Qui no està d'acord en millorar la sanitat? Qui no està d'acord en fer biblioteques? És el moment que es fa la Biblioteca de Catalunya i és el moment en què es crea l'Escola de Bibliotecàries. Qui no està d'acord en tot això? I clar, sí, hi ha un acord que és la base per crear la Mancomunitat. Però en aquest període, si s'hi fixen, dels 41 diputats de solidaritat, de regionalistes o de catalanistes, només n'hi havia 19. I en les següents eleccions, aquests 19 diputats regionalistes queden reduïts a 7. Entri. Ah, jo, entra. Sí, aquí hi ha un seient que porto les... És que veia la porta i dic, caram, no vol entrar. I això és del... És bibliotecari, no patiu. Això és de Gedeón, que era la revista... Què? Sí. Era una revista vinculada a l'ABC i quan presenten, doncs, a la Comissió Catalana el projecte de Mancomunitat a Madrid. I és allò, els llegeixo el que diu el presidente comprendido. Ustedes, como Juan Palomo, se quieren guisar y comer y mancomunar todo. Evidentment, això no agradava, estem a 1911, falta 12 anys pel pronunciamiento. Maura és substituït per Canalejas, que és un altre reformista del Partit Liberal, que considera que en la reivindicació de la Mancomunitat tenen alguna cosa de raó i és allò de dir, acceptarem una descentralització administrativa perquè Espanya era un dels estats més centralistes del món, fins al punt que l'idioma que estic parlant jo era considerat un dialecte, però el basc era considerat també un dialecte, perquè qualsevol idioma que no fos l'oficial de l'estat era considerat un dialecte, i per això el castellà l'anomenen espanyol. I per això hi ha qui diu que és un idioma de todos, no, perdoni, és l'idioma de Castella que van imposar altres territoris. Aquest és el dibuix, aquest és el Canalejas de veritat, i en Cambó comença a fer-se un nom, era del sector més moderat, més regionalista de la Lliga, un gran orador, i va impulsar a aconseguir les mancomunitats.
El debat per les mancomunitats va ser, per una banda, un debat polític i, per una altra banda, una gran mobilització social on, pels regionalistes catalanistes, la mancomunitat era el primer pas pel seu veritable objectiu. I el seu veritable objectiu, quin era? Aconseguir l'autogovern de Catalunya. Però el 12 de novembre de 1912 passa una d'aquelles desgràcies a Espanya. Un anarquista, que es deia Pardiñas, fa el que feien alguns anarquistes violents, matar el cap de govern, que és en Canalejas, just quan estava mirant llibres jurídics a una llibreria de Madrid. Això és una recreació, perquè no hi havia un fotògraf esperant el moment en què l'anarquista va matar el pobre Canalejas. En canvi, aquesta fotografia de l'enterro sí que és real i aquesta fotografia de Canalejas mort per l'atemptat també. Però, per molts, el terrorista hauria matat no només a Canalejas, sinó també la possibilitat d'establir la Mancomunitat de Catalunya, és a dir, dos morts d'un tret. Però aquelles coses que passen a la política, és a dir, violència política, Catalunya mobilitzada, manifestacions per la Mancomunitat, el substitut de Canalejas és Romanones, Romanones intenta aprovar la Mancomunitat, però pensin que estan parlant d'aprovar la Mancomunitat des de 1909 amb govern de Maura. Estem en 1912, hi ha hagut diversos governs, s'ha discutit la Mancomunitat, han aconseguit aprovar la Mancomunitat al Congrés, però el Senat està congelada perquè els centralistes diuen de cap manera aprovarem una descentralització encara que sigui administrativa. I aquí encara no es parla ni de llengües, ni de competències, ni d'agenda, ni res de res. Es tracta senzillament d'ajuntar les diputacions perquè gestionin millor les competències que ja tenen. I bàsicament perquè la més rica, que és la de Barcelona, pugui ajudar les més pobres, que són les de Girona, Tarragona i sobretot Lleida. Romanones aconsegueix que s'aprovi el Congrés, però està parat al Senat. Cau el govern de Romanones, hi ha mobilitzacions que continuen demanant la Mancomunitat, la caricatura i la que no és caricatura, això és una fotografia. I sorpresa, quan arriba el nou govern conservador de Dato, doncs resulta que a través de reial decret, és a dir, no per llei, a través de reial decret aproven un reial decret que permet crear mancomunitats a tot Espanya. Només se'n crea una, la catalana. Dato, que serà assassinat també per uns anarquistes el 1921, i Sánchez Guerra, que serà dirigent dels conservadors, que era el ministre de Governació, aproven el reial decret pel qual es creen les mancomunitats i d'aquest Real Decret només un territori, que és Catalunya, crearà la seva Mancomunitat, la Mancomunitat Catalana, el 1914. El Real Decret és de desembre del 13 i el 1914, just abans de començar la Primera Guerra Mundial, es crea la Mancomunitat Catalana. Com ho veuen els centralistes? Doncs com un cop d'estat. I ho diuen així, ha estat un cop d'estat. Perquè Espanya és un estat centralista i el govern, saltant-se al Parlament, i el sistema liberal ha fet un cop d'estat per canviar l'estructura de l'estat. És una descentralització administrativa, no política. Espanya era un dels estats legalment més centralistes del món. Ni França ni punyetes, Espanya. I és això, de fet, és un rosegó de pa. Perquè, els hi repeteixo, la Mancomunitat és un llibre d'actes i un segell. No els hi donen ni una competència més que no tinguessin. Es tracta de coordinar i gestionar millor el que ja tenien. I una de les coses que fan, doncs aquí ha d'agradar, la Biblioteca de Catalunya, però no és la Biblioteca de Catalunya actual, no, no, no. És a dir, perquè quan creen la Mancomunitat diuen on ficarem la seu de la Mancomunitat? Són historiacistes i diuen, home, doncs el Palau de la Diputació, que tampoc és l'actual Palau de la Generalitat, diuen, el Palau de la Generalitat serà el Palau de la Mancomunitat. I on fiquem la Biblioteca de Catalunya? A les golfes de la Generalitat, que és on estava la primera Biblioteca de Catalunya. I clar, i és rellevant això perquè, clar, la Mancomunitat permet que els intel·lectuals tinguin feina i quan inauguren la Biblioteca de Catalunya, doncs el senyor que ha fet les obres i que, de fet, per mi és que realment crea l'Institut d'Estudis Catalans, és el que està enmig i està ensenyant el que ha fet. I qui és? Puig i Cadafalch. Esclar. I qui li està ensenyant? Doncs amb el president del govern, Eduardo Dato, amb Prat de la Riba, amb Coromines, un tal Pompeu Fabra o un tal Ferran Soldevila. Per què? Perquè l'actual Biblioteca de Catalunya continuava sent l'hospital més important de Barcelona. És a dir, el lloc on es mor Gaudí quan l'atropella un tramvia és aquí.
que és l'actual Biblioteca de Catalunya. Ha canviat una mica de quan hi ha els llits dels malalts un al costat de l'altre a l'actual Biblioteca de Catalunya, que si hi aneu té aquesta forma. De fet, era l'antic Hospital de Sant Pau. I és allò, les persones canvien perquè el gran intel·lectual del període era Eugeni d'Ors. I Eugeni d'Ors, Chenius, que era el que marcava la línia política de la Lliga Regionalista, posteriorment es farà bastant d'extrema dreta i serà un dels introductors del feixisme a Espanya, allò, evolucions que tenen les persones, però en aquella època Eugeni d'Ors era el gran intel·lectual de la Lliga Regionalista i escrivia uns petits articles, les seves gloses, a la Veu de Catalunya. I el primer que farà Eugeni d'Ors, que és un gran intel·lectual, i no ho dic amb ironia, és establir l'Escola Superior de Bibliotecàries, 1915. Una petita anècdota, si em permeto aquí que estic en una biblioteca, va establir un dia festiu. Sabeu quin dia va triar com a dia festiu de les biblioteques? És absolut. El dia del seu aniversari. El dia del seu aniversari va dir que era festa. Ara, els que formaven les bibliotecàries és un grup d'èlit, eh? En Segala, en Carles Riba, en Ramon Alós, en Jordi Rubió, en Rafael Campalans, és el milloret de la cultura catalana del període. I no només fan la Biblioteca de Catalunya, és a dir, el seu objectiu és no una biblioteca a cada poble, però sí que hi haguin biblioteques tantes com siguin possibles. I el model de biblioteca de la Mancomunitat continua existint, és la Biblioteca Popular de Valls. Per tant, per una banda, una gran biblioteca nacional, la de Catalunya, i per una altra banda, biblioteques, podríem dir, d'àmbit comarcal. També escoles, i aquesta biblioteca continua existint. O, per exemple, a Sant Andreu de Palomar, doncs, el 13, quan encara no s'ha creat la Mancomunitat, en Puig i Cadafalch va inaugurar una altra d'aquestes biblioteques. Però amb això, que el gran impulsor de la Mancomunitat és en Prat de la Riba. Prat de la Riba tenia una salut molt fràgil i el 1917, amb una gran conflictivitat política, en el món en plena Primera Guerra Mundial, en Prat de la Riba es mor. No el maten, eh? Es mor. Es mor, ell era de ja ho diré cantant, ara està al Moianès, de Castellterçol, i mor a la masia familiar de Castellterçol. I diuen, però això sí que els historiadors ho hem de ficar en quarantena, que quan estàvem els dirigents de la Lliga, abans de morir, li van dir hem de reformar la Constitució, perquè és allò de l'Assemblea dels Parlamentaris, i la Lliga volia doncs, que la restauració fos un estat liberal parlamentari de veritat, que vol dir que governés qui guanyava les eleccions. Perquè Espanya passava just al revés. Guanyava les eleccions qui governava. I això és significatiu. I diuen que abans de morir doncs van dir si heu de fer una nova Constitució espanyola, feu-la ben federal. Es mor i Prat de la Riba, que va viure pocs anys, va morir amb 47 anys, doncs és un dels grans enterraments massius de Catalunya. És a dir, es va crear la idea que era un home d'estat. És a dir, que sense res, amb un llibre d'actes i un segell, havia començat la lluita per recuperar l'autonomia que s'havia perdut el 1714, poca broma. I per tant, si mireu les imatges que publica la premsa sobre l'enterrament, és un acte multitudinari, on el país es para, és a dir, arriben flors de tot arreu, aquesta és la masia de Castellterçol, i d'allà el porten a Barcelona en un cotxe descapotable i població que passa, tot el poble està fora per veure com passa el cadàver d'Enric Prat de la Riba i és un dels actes multitudinaris més grans del període amb molta diferència, que demostra la implantació que ha tingut el catalanisme polític en aquell període, fins que arriba a Barcelona, però parant població per població que passa la carretera, amb tot el poble literalment a fora per rendir a l'últim homenatge a Enric Prat de la Riba. D'amics i enemics, vull dir, amb una quantitat de flors brutal, perquè és allò, és un gran dirigent que s'ha mort encara jove.
Ara, quina és la visió dels centralistes? Hi havia un periodista centralista que recopilava la premsa amb un dossier que es deia L'Año Político, i ella es deia Fernando Soldevilla. Com sintetitza Fernando Soldevilla aquesta gran mobilització catalanista per la mort d'Enric Prat de la Riba? Doncs amb això. En lo que respecta a la nacionalidad española, esta hubiera ganado mucho con que Prat de la Riba no hubiera existido. Ara bé, la Mancomunitat, torno a repetir, era una descentralització administrativa, però per la perspectiva dels catalanistes i per molts catalans, això era una postal de la Unió Catalanista. I què diu aquí? Els presidents de Catalunya, amb l'entrada històrica de l'edifici de la Generalitat. És a dir, quins són els presidents de Catalunya? Doncs Prat de la Riba, que s'ha mort el 1917, i el seu successor, Josep Puig i Cadafalch, que és el cap del sector nacionalista de la Lliga Regionalista. A la Lliga Regionalista hi ha dos grans sectors, i hi ha sobretot dos dirigents, i estan enfrontats. No ho demostren públicament, però estan enfrontats. El, diguem-ne, més nacionalista, en Puig i Cadafalch, que és un intel·lectual de primer ordre, a part de ser un dels millors arquitectes modernistes, és un historiador de l'art que li permet guanyar un parell de doctorats honoris causa, i quan se'n va a l'exili doncs es dedica a explicar el que sap, que és història de l'art romànic en les millors universitats del món. És un intel·lectual d'èlit, és l'impulsor dels Instituts d'Estudis Catalans, no només és arquitecte, s'avorria el noi i va fer la carrera de Ciències Exactes, és quan coneix l'enginyer Pompeu Fabra, és el senyor que li diu en Prat de la Riba: si hem de fer una normativa per la llengua catalana, conec la persona adequada, i no és un filòleg, és un enginyer industrial, i es diu Pompeu Fabra, i és professor a la Universitat de Bilbao, i Puig i Cadafalch agafa el seu cotxe, se'n va a Bilbao, se'n va a veure en Prat de la Riba, i li diu: noi, que tu sempre has volgut fer la gramàtica catalana, doncs cap a casa, que et pagarem nosaltres. Per tant, Puig i Cadafalch és un personatge rellevant. Qui és l'altre gran líder regionalista? Francesc Cambó. Francesc Cambó, que des de 1921 és molt ric. Abans no, tampoc és que fos pobre, però des de 1921 és molt ric. No perquè ho digui jo, ho ha dit que ho han estudiat, i l'última gran estudi sobre Cambó és el del professor Borja de Riquer. Per què? Perquè s'aprofita que s'ha acabat la Primera Guerra Mundial, els aliats es volen quedar tots els béns a l'estranger dels alemanys, i els alemanys busquen persones més o menys favorables als alemanys per quedar-se aquests béns. Un dels béns, una de les joies de la corona dels alemanys, era la Xade. La Xade era la principal empresa elèctrica que tenien els alemanys a Argentina. I qui se la queda? Aviam, no com a propietari, però sí com a control, doncs Francesc Cambó. I a partir del moment que controla la Xade, ell és molt ric. I un dels llibres que vaig coordinar amb els professors Martínez Fiol i amb Jordi Sabater és La paz intranquila, Los tratados de paz de la guerra que no acabó con todas las guerras, quan s'acaba la Primera Guerra Mundial, 1918, novembre del 18, doncs es fan els tractats de pau. I la signatura de l'armistici, 11 de novembre del 18, va desencadenar totes les il·lusions i utopies elucubrades per l'aliadofília catalana. Era el moment de la veritat, és a dir, és el moment en què ara sí que hi ha una primavera dels pobles en els països derrotats de la Primera Guerra Mundial. Ara és quan el mapa polític d'Europa i del Pròxim Orient canvia de manera radical. Ara és el moment en què desapareix l'imperi otomà i neix Turquia. No existia Turquia. És el moment en què es crea Palestina. No existia Palestina. És el moment en què es crea Iraq. No existia Iraq. És el moment en què es crea Síria, que es crea Líbano. I Europa és el moment que després de dos segles de no existir torna a existir Polònia. És el moment en què torna a existir Finlàndia. És el moment en què es crea Txecoslovàquia, que no havia existit mai. És el moment en què Romania duplica el seu territori. O a un dels estats, últims estats que s'havia creat abans de la Primera Guerra Mundial, es consolida la independència d'Albània. Per tant, ara sí que hi ha una primavera dels pobles, i des de la perspectiva dels catalans era: home, la independència no, però és el moment d'aconseguir el nostre objectiu polític. I quin era el gran objectiu polític de gairebé tot el moviment catalanista? La independència no, això és una cosa d'ara. El gran objectiu polític era aconseguir l'autonomia, l'autonomia política. De fet,
el primer partit independentista que es crea com a separatista, a l'època no parlen d'independentistes, parlen de separatistes, el crea un exmilitar, era tinent coronel de l'exèrcit espanyol fins que plega, per Solidaritat Catalana, que es deia Francesc Macià. I Francesc Macià crearà el primer partit independentista el 1919. Hi haurà el primer intent d'aconseguir l'autonomia, el 1919, això ho explica molt bé el professor Albert Balcells en aquest llibre. Podeu baixar el PDF, està a internet gratuït. I això els hi explico, està al PowerPoint, però és igual. De fet, aquests escrits els he escrit jo. Els tinc aquí per si algú se'ls vol llegir amb més calma. És a dir, la iniciativa que comenci, sí que és una iniciativa de la Lliga i de la Mancomunitat i de Puig i Cadafalch, però, de fet, en les memòries de Cambó, Cambó explica que quan s'ha acabat la Primera Guerra Mundial, 1918, té una reunió que considera històrica amb Alfons XIII. Alfons XIII no era només el cap d'estat, és a dir, la Constitució de 1876 establia que la diplomàcia no depenia del govern, depenia del rei, i que l'exèrcit depenia del rei. I, per tant, quan es reuneix amb Cambó, té els informes dels ambaixadors que no és que el govern li hagi donat al rei, és que el rei li donava al govern. Queda clar? Per tant, li diu a Cambó, mira el que m'ha arribat de Bèlgica, d'Alemanya, d'Hongria i de Suïssa. A tot arreu està a punt de començar una revolució. I em temo que començarà una revolució també a Espanya. I si comença una revolució a Espanya, on començarà? A la part més industrialitzada d'Espanya. I quina és la part més industrialitzada d'Espanya? Barcelona. Per tant, ara és el moment que demaneu l'autonomia i jo us dono suport. Ara és el moment que demaneu l'autonomia política i jo us dono suport. I acaba allò dient, entesos, entesos. I la Lliga comença a demanar l'autonomia política. Però tot és més complicat. Ho faig més complicat o ho deixo aquí? Ho faig més complicat? Bé. Sí que és més complicat. Sí, sí, és més complicat. Per què? Perquè Cambó, en les seves memòries, explica que es fica d'acord amb Romanones. En Romanones és el cap del govern. I li diu, com podem solucionar això de l'autonomia? Perquè si anem al Parlament, passarà com el de la Mancomunitat. Quedarà encallat i no sortirà de cap manera. Doncs mira, molt bé. Fem veure que és idea teva, que ets el cap del govern, i ho va fer, eh? I proposes crear una comissió extraparlamentària. És a dir, una comissió de fora del Parlament que reuneixi a importants dirigents polítics, diguem, que ja estan a les acaballes de la seva carrera, com Maura, amb algun jovenet, com Alba, i grans dirigents també catalanistes, de certa manera paritària, dels que ja no estan en primera línia, Alomà, Coromines, etc. I que aquests senyors redactin un text d'Estatut d'Autonomia per Catalunya, fora del Parlament. I que quan estigui redactat, el govern té el compromís de portar-lo al Parlament i que s'aprovi o no s'aprovi. I ho fan. Però quan això arriba a Barcelona, resulta que el catalanisme, que no és només la Lliga i que és plural, i el mateix Puig i Cadafalch diuen com? Que nosaltres no farem el nostre estatut d'autonomia? Ah, no. Nosaltres fem una comissió per fer el nostre propi estatut d'autonomia. Però clar, el Cambó diu, m'han rebentat. Qui m'ha rebentat? En Puig i Cadafalch, que en teoria és del seu partit. Per què? Perquè Puig i Cadafalch diu no, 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 ha de ser la Mancomunitat que ha de fer l'Estatut d'Autonomia, que vagi a Madrid i no discuteixin aquest que fan una comissió parlamentària, que discuteixin el que nosaltres elaborarem aquí a Barcelona. A partir d'aquell moment, a més es complica perquè hi ha conflictivitat social, atemptats, és el període de la guerra social, i es barreja les reivindicacions autonomistes amb la guerra social. I sorgeix una associació, allò de reforma constitucional res de res, i si demanem un estatut per Catalunya, però és que el problema és que estan fent dos estatuts, una a Barcelona i una a Madrid. Hi ha una gran mobilització i, curiosament, doncs es veu com una mena de declaració de guerra de Catalunya a la resta d'Espanya perquè demanen l'autonomia política. I fins i tot, vull dir, la primera víctima és que cau el govern. Hi ha un govern de García Prieto que es dimiteix.
És l'època del wilsonisme i confien que Wilson, amb l'autodeterminació dels pobles, els donarà suport. I és curiós, perquè comencen a actuar els independentistes i, per exemple, a fora fan aquest document, que el podeu trobar, jo l'he trobat en millor versió, en el que demanen, entre d'altres coses, és que deroguin el Tractat d'Utrecht. Que deroguin el Tractat d'Utrecht, però el curiós és que si miren la bandera, és la bandera independentista. Quan publiquen el mateix en català, el text és igual, està en català. Això és del Museu Nacional de Catalunya, per tant, la reproducció és molt millor, però si miren la bandera, no és l'independentista. Que aquí hi ha la llei de jurisdiccions, vull dir, si t'enxapes vas a la presó. Vull dir... Però clar, una cosa és que el rei impulsi això, però és que a Catalunya també hi ha catalans que són molt contraris a l'autonomia. Com abans a Cuba, hi havia cubans que eren molt contraris a l'autonomia de l'illa, no de la independència, l'autonomia de Cuba. No estic dient cap tonteria, és a dir, fins al 1898 les tres grans ciutats espanyoles són Madrid, Barcelona i l'Havana. Madrid, Barcelona i l'Havana. I, compte, Cuba no s'independitza d'Espanya, Cuba s'independitza d'Estats Units. I Cuba no té la seva independència el 1898, és el 1902. Es crea la Lliga Patriòtica Espanyola i ara hi ha un llibre molt important, que jo no hi entraré, encara no he pogut llegir-lo tot, però hi ha un capítol sobre la Lliga Patriòtica Espanyola, que és dels professors Xavier Casals i Enrico Solai de Cal, que porta per títol El Fasci de la Rambla. I allà defensen una tesi molt rellevant. I quina és aquesta tesi tan rellevant? Que la Lliga Patriòtica Espanyola hauria estat als orígens del feixisme espanyol, just en el moment en què Benito Mussolini està creant el feixisme italià. I, de fet, aquest senyor, que és un sard, és Antonio Gramsci, en aquests anys està escriu dos articles on ve a dir que la situació de Barcelona és calcada a la situació de Milán. I què està passant a Milán? Doncs que un exsocialista que es diu Benito Mussolini crea primer el Fascio de Combattimento i després el Partit Nacional Feixista. És a dir, és el moment en què està naixent el feixisme. Doncs el que diuen és que no serà José Antonio i els agraris de Valladolid que als anys 30 creen el feixisme espanyol, sinó que el feixisme espanyol sorgeix als anys 20 coetània a l'italià a les Rambles de Barcelona. Això és una tesi força historiogràficament... Ara, què està passant, deixant de banda de tesis historiogràfiques, què està passant? A vegades perdem la perspectiva històrica, és a dir, quan hi havia manifestacions, com reprimia la policia? Doncs a l'època no hi havia FOAM. A l'època el que utilitzaven era cops de sabre i trets de Mauser, que és bastant pitjor que el FOAM. I la primera víctima d'un tret perdut serà una pobra dona que passava per allà, que no li van buidar un ull, sinó que la van matar. Es deia Pilar Carbó. La policia es va posar nerviosa, va començar a disparar trets i van matar una dona. Aquests protofeixistes o feixistes començaran a enfrontar-se violentament pel control de les Rambles amb els catalanistes. I d'aquests enfrontaments extraordinàriament violents, doncs, a trets mataran a dos pobres nanos, a Manuel Miralpeix, em sembla que tenia 16 anys, i en Joan Benet, que en tenia 18 o 19. Hi hauran, per tant, morts i molts ferits pels dos bàndols, tenen pistoles, s'estan disparant trets per les Rambles de Barcelona. I en aquest període, a més, s'ajunta amb el període del pistolerisme, és a dir, els que volen la revolució social i els grups d'acció que, per entendre'n, serien uns precedents del que seria la FAI. Llibre d'Albert Balcells, El pistolerisme de Barcelona, o aquest llibre de Paco Ignacio Taibo, Que sean fuego las estrellas. Clar, has de saber una mica les circumstàncies. Què s'està referint Taibo amb Que sean fuego las estrellas? Doncs està dient que és molt favorable als grups d'acció anarquistes. I podrien dir per què? Els explico o és igual? Per què? Perquè resulta que quan es matin pels carrers de Barcelona i els anys forts de la guerra social comencen el 1917 i arriben fins al 23, moment de la dictadura, on, de fet, hi hauran atemptats per tot Espanya, però excepte un any, que és 1921, la resta dels anys, del 17 al 23, tots els atemptats a Espanya no sumen als morts que hi ha a Barcelona.
On ha entès bé? Doncs, una de les diferències quan la guerra social sigui més bèstia, que és a partir de 1919, i els que es matin siguin bàsicament els grups d'acció vinculats a la CNT i els sindicats lliures, que era un sindicat de veritat, però creat per carlins, i els carlins tenien la tradició del requetés, eren carlins urbans, i això portarà a que els republicans diguin: resulta que el feixisme a Barcelona porta boina carlina. Aquelles coses paradoxals, veritat? Doncs resulta que els grups d'acció anarquistes feien servir unes pistoles que es deien STARS, traducció al català, estrelles, o castellà. I els grups de la dreta, reaccionaris o dels lliures, feien servir Brownings. Per tant, si tu dius que se han fuego les estrelles, vols dir que disparin les STARS, que són les pistoles de la CNT. N'has de saber una mica, per entendre-ho. Aquest llibre el fico perquè hi tinc un capítol, i què parlo en aquest llibre? També és molt important aquest llibre, no és un historiador, León Ignacio era un periodista, però era fill d'un comissari de policia, i per tant sap moltes de les coses que passaven a l'època. En el llibre que he citat hi tinc un capítol que és Manuel Bravo Portillo i els inicis de la policia i un comissari singular, i també vaig publicar un article amb David Martínez Fiol de Manuel Bravo Portillo, policia, espia, pistolero, 1876-1919. Per què és important Bravo Portillo? Perquè aquest senyor a Barcelona comença el terrorisme d'estat. És a dir, davant dels grups terroristes de la CNT, com responem amb la llei? No. Creem un grup contraterrorista d'extrema dreta que utilitzi les mateixes armes que l'extrema esquerra. Com acaba Bravo Portillo, que era aquest senyor i que, per cert, havia nascut a les Marianes i havia fet la carrera de dret a les Filipines? Doncs acabarà assassinat pels grups d'acció a Barcelona el 5 de setembre de 1919. Estem en plena guerra social. I encara no ha començat el període àlgid de la guerra social, que començarà el 1919 i arribarà al seu punt àlgid el 1921. I és això, la cara i la creu. És a dir, una patronal que cada vegada està més a favor d'exterminar els seus enemics i uns grups d'acció llibertaris que volen fer exactament el mateix que la patronal amb la patronal. I això porta a una guerra social. Jo en les guerres de qualsevol tipus, el que m'ha tingut com a professor sap que sempre dic el mateix. En les guerres no hi ha bons i dolents, els bons estan tots morts. A les guerres hi ha dolents i pitjors. I Pestaña, que era un dels màxims dirigents de la CNT, a les seves memòries va escriure això: el terrorismo preparó, o si no se quiere esa afirmación por demasiado atrevida, que se diga, facilitó la posibilidad de la dictadura en España. Eso temo que algún día diga de nosotros la historia de nuestro país. Perquè és això, vull dir, les STARS contra les Browning i la violència als carrers de Barcelona. En novel·les, si no els agraden els llibres d'història, perquè els novel·listes s'expliquen millor que els historiadors. Eduardo Mendoza ho va explicar molt bé com començava tot amb la veritat sobre el caso Savolta, que de fet està vinculat al primer assassinat important d'un enginyer, que ara no me'n recordaré el seu nom de veritat, però que era un senyor de veritat. Una altra novel·la molt important que explica això és de Joan Oller, Quan mataven pels carrers, que fan referència a aquest període. I és quan arriba un personatge força sinistre a Barcelona, que és el general Martínez Anido, que primer serà governador militar i després governador civil. La canadenca implicarà doncs, que es treguin la suspensió de garanties, i la violència política implicarà que es deixi de parlar de l'Estatut d'Autonomia. Perquè hi ha tanta violència que els militars aquí reformularan una institució agrària que no havia estat mai implantada a les ciutats, que era el sometent. I per tant, el sometent d'aquí, doncs agafaran a la gent d'ordre, els donaran permís per portar armes i diran: vosaltres ajudareu a la policia en contra dels revolucionaris. La situació és de guerra. I aquest llibre és molt important, és d'un britànic, que és Colin Winston, perquè hi ha la idea que els obrers tots són d'esquerra, si sabeu, no. I és la classe treballadora i la dreta en Espanya. Perquè, de fet, els que es mataven massivament amb els grups d'acció de la CNT eren treballadors ben pobres. I es dona una paradoxa d'aquelles brutal, és a dir, les comarques menys poblades de Catalunya són les de Lleida, però n'hi ha una, que és l'Urgell, que en aquest període, amb tres pobles que tenen una distància entre ells de 5 quilòmetres,
Neixen tres dels principals protagonistes del període. Tenen la mateixa edat i es coneixien. Dos eren amics i l'altre els hagués matat a tots dos. Un, segur que el coneixeu, es deia Lluís Companys. L'altre, l'hauríeu de conèixer, es deia Salvador Seguí. I el tercer el coneixereu menys perquè es deia Sales i era el cap dels lliures. Tenien pràcticament Sales. Tenia dels lliures els grups d'extrema dreta que lluitaven contra els de la CNT. Que és bàsicament això, es deia Ramon Sales. Aquest dels tres és el menys conegut. Per cert, els anarquistes el mataran el 36 de manera brutal. No us explico els detalls, però creieu-me. Aquí es veu més clar les Stars, que són la pistola dels pobres, i les Browning, que són les pistoles dels rics, però s'estan matant, literalment, els uns als altres. I com que estan en aquestes circumstàncies, precisament el sindicat del metall de la CNT decideixen que el culpable de tot és el Dato, que ho està permetent, l'Eduardo Dato, que era el senyor que havia firmat el reial decret que permetia a les mancomunitats. I el León Ignacio explica allò com van al sindicat de la CNT de Metal·lúrgics, els diuen voluntaris per matar el Dato. I tots voluntaris, s'ho juguen a sorts a anar-hi i en principi tres, sempre s'ha parlat de tres, León Ignacio diu que eren quatre, però si eren quatre, el quart mai s'ha sabut qui va ser. Van anar a Madrid amb una moto, van fer l'atemptat i van matar en Dato. Les coses es posen molt lletges i, de fet, el 21 els militars, a la seva manera, guanyen la guerra. Perquè això, també un altre incís, sé que és complicat, però si no, no s'entén. De fet, segons Llevén Casals i Enrico Solà i de Cal, la dictadura a Barcelona no comença el 23, comença el 20. Què passa el 1920 a Barcelona? Us interessa o no? Me'n vaig ja al 23. Us interessa? Què passa a Barcelona el 20? Doncs que el capità general es diu Milans del Bosch. Els senyors grans es recorden, no?, que és Milans del Bosch. Bé, bueno, no era aquell que ja s'havia mort, era de la seva família. El capità general és Milans del Bosch i davant del que està començant és 1919. De fet, és 1919. Doncs els militars és allò que no es deixen actuar. Que no es deixen actuar vol dir que puguin matar a qui el roti. Com que això les lleis civils no ho permeten, hi ha un enfrontament entre el poder militar i el poder civil. I arriba un moment que la mà dreta de Milans del Bosch és Martínez Anido, que en aquell moment és el governador militar. I què fa Martínez Anido en persona? Se'n va a buscar el governador civil i el cap de la policia, que es deia Doval, els porta al tren i els envia a Madrid i els diu que no tornin. Això és que a Barcelona manem nosaltres, que vol dir els militars. Els militars, units a la patronal i els lliures. I volem que ningú ens digui res amb el que farem, que és saltar-nos a la torera les lleis i aplicar les lleis de fugues, que vol dir us detenim, fem veure que us escapeu i us matem per l'esquena. Però guanyen. Però guanyen. De fet, com que el poder militar s'ha imposat al civil, el govern de Romanones es veu obligat a dimitir. Des del 20, a Barcelona manen els militars. I això vol dir que aquí les lleis civils no s'apliquen. El que diuen Casals i Ocelà i de Cal és que s'està repetint el que ha passat a Cuba a Barcelona. Perquè això ja havia passat a Cuba. Clar, el període va canviant, hi ha Milans del Bosch. I la pregunta és, per què el 23 el pronunciament triomfa amb el capità general de Catalunya, que és Miguel Primo de Rivera, i quan Milans del Bosch, Joaquim Milans del Bosch, fa tres quarts del mateix, no? Què passa entre el 19-23 que fa canviar a la persona que pot permetre que el cop d'estat sigui una realitat? Què és? Alfons XIII. I què és? Doncs anual 1921. Però, com que els militars han guanyat la guerra, quan la violència baixa, el govern conservador de Sánchez Guerra, que és el ministre de Governació que ha aprovat la llei de Mancomunitats, decideix que s'ha de tornar al predomini del civil sobre els militars.
Això fa que hi hagi una pugna amb aquests militars que han guanyat la guerra a Barcelona, que són bàsicament Martínez Anido, general Martínez Anido, que és governador civil, i Miguel Arlegui, que és cap de la policia, general Miguel Arlegui, que és cap de la policia. Fins i tot el 1920 Miguel Arlegui li diu a un periodista: diga en Madrid que los catalanistas se han salido con la suya porque aquí Madrid ya no manda. Manen ells. Manen ells. Però en aquest període, doncs resulta que el 1923 Àngel Pestaña, que era el director de Solidaritat Obrera, que ha tornat de Rússia per explicar Rússia, perquè encara no s'ha creat la Unió de Repúbliques Socialistes Soviètiques, i si us llegiu el seu llibre dels 80 dies que va estar a Rússia, bàsicament el que explica és com no s'ha de fer una revolució. I quan està explicant això a Manresa, uns terroristes dels lliures, que és uns altres obrers però d'extrema dreta, gairebé el maten, 4 trets. El deixen per mort, però no està mort, el porten a l'hospital, i la premsa comença a dir: és que els terroristes d'extrema dreta l'estan esperant a fora per rematar-lo quan surti. I no us ho perdeu, que no és broma. El cap conservador, que li han matat a Dato, que era el seu dirigent, que és Sánchez Guerra, trucant a Martínez Anido, que és el governador civil de Barcelona, dient-li: et fa responsable de la vida de Pestaña. Que no el rematin. I el cap dels que de fet és els terroristes ha de dir: nois, aquest no el podem matar. I així sobreviu Pestaña. Seguí no tindrà tanta sort. Seguí, però és curiós, perquè segons Taibo, qui mata Seguí és en Fecet. I podríeu dir: qui és Fecet? Doncs Fecet havia estat un dels solidarios, que el vostre mestre us pot explicar qui eren els solidarios. I passa una cosa molt divertida, perdó, divertit no en té res. És a dir, l'assassinat de Seguí, que era, diguem-ne, el sector possibilista de la CNT, permetrà que torni a reactivar-se la guerra social i que els assassinats tornin a pujar entre el moment de l'assassinat, que és primavera de 1923, al setembre del 23, que és quan s'instaura la dictadura. Però a Fecet l'executen els anarquistes el 1936. I mentrestant maten a moltes persones, però a Fecet no. I és el que dic que els deia, és a dir, estem a juliol del 23, això és, diria que de la campana o de l'esquella de Gràcia, i aquí diu: carai, qualsevol diria que són boines carlistes. El feixisme en la naturalesa. És el que els deia dels períodes dels atemptats, però aquesta gràfica és molt significativa, és a dir, d'atemptats n'hi ha a les principals ciutats espanyoles, però amb molta diferència el lloc on hi ha més morts és Barcelona, amb molta diferència. Excepte el 21, que si sumem la resta és més que Barcelona, tots els altres anys, sumant tots els atemptats, no s'arriben ni a la meitat dels que hi ha a Barcelona. Aquí teniu un gràfic dels morts en aquell període, i allò que els deia, molt de pressa, perquè ja anem tard, doncs què hi ha el 21? Doncs 21 hi ha anual. Què s'ha creat a Àfrica per guanyar la guerra? La Legión. Aquests són els fundadors de la Legión, els hauríeu de conèixer. El de les dents lletges és Milan Estrat, i l'altre, doncs, si vol, ho són el segon dictador del segle XX, el Francisco Franco Bahamonde. Bé, què passa anual al 1921? Que una mala planificació d'una campanya s'acaba doncs, amb una carnisseria. Al final, i perdoneu, i això us ho llegeixo, per intentar justificar l'injustificable, és a dir, que un exèrcit europeu ben armat, amb metralladores, tancs, avions, armament químic, artilleria pesada, havia estat derrotat per una milícia d'agricultors famolencs. Perquè no és l'estat marroquí, són les cabiles, són una colla d'agricultors, a més, hi ha hagut una mala collita i estan literalment famolencs, que aconseguiren el seu millor armament prenent-lo a les tropes espanyoles. Es va afirmar que la derrota estaria motivada per la insurrecció de les forces indígenes, especialment les de la policia organitzades en unitats que es deien MIAs, i que va donar lloc a la frase en aquell període molt repetida que les MIAs s'han volto suyas. Tanmateix, les cabiles que s'havien sotmès als espanyols només es van afegir a la rebel·lió que encapçalava Abdelkrim i l'Arca, que vol dir les tropes irregulars que van derrotar les espanyoles, liderades pel seu germà. Després de que les tropes espanyoles evacuessin les seves fortificacions. Així, doncs, no hauria estat ni l'atac de l'Arca ni la suposada traïció de les tropes indígenes les que motivaren el desastre militar.
sinó la pèssima planificació militar i la destrosa retirada de Nual quan les tropes espanyoles únicament van pensar en fugir per intentar salvar-se. Quants van morir? No se sap, però es calcula que més de 10.000 soldats espanyols. És el desastre militar més bèstia de l'exèrcit de terra espanyol, perquè no és contra els nord-americans, és contra una arca, que vol dir tropes irregulars de les tribus del Rif, que tant els àrabs com nosaltres els anomenem berbers, que ve de bàrbars. Ells s'autoanomenen amasics. Per cert, que no parlen àrab, tenen una altra llengua. Ara, aquesta empresa de xocolata a Barcelona, que és la Juncosa, doncs va fer uns cromos de la guerra i, naturalment, la mort del responsable d'aquesta tragèdia, que és el cubà. Cubà, perquè havia nascut a Cuba, Fernández Silvestre, doncs té una mort heroica lluitant contra un enemic molt superior. Què molt superior? A Monte Arruït, quan es van rendir, els van prometre que els respectarien la vida i el que van fer els rifenys, ja us dic que en les guerres no hi ha bons i dolents, hi ha dolents i pitjors, van respectar la vida dels oficials però van matar tots els soldats. Per tant, quan van tornar les tropes espanyoles a Monte Arruït, el primer que van haver de fer és recuperar els cadàvers dels morts. Van obtindre uns 200 o 300 presoners, que tots eren oficials, i literalment els van mantenir la vida perquè els van vendre molt cars. És a dir, el govern, que volia un acord a través d'un industrial basc, va negociar amb Abdelkrim i va aconseguir la llibertat d'aquests presoners, però no recordo si 2 o 4 milions de pessetes de l'època. I es diu que Alfons XIII va dir allò de «sí que és cara la carne de gallina». Perquè, clar, ell, allò en castellà sona millor, es captava que si no fos rei aniria a lluitar al Rif. Bé, aquesta era la representació del nacionalisme espanyol. Era un exmilitar que es deia Clodoaldo Pinyal, que havia mort el 1912, i passa una d'aquelles coses sorprenents a Espanya. És a dir, ha estat un desastre tan bèstia, equivalent al de Cuba el 1898, que diuen, hem de saber què ha passat. I agafen un general, el seu nom us hauria de ser fàcil de recordar, Juan Picasso. De fet, és l'oncle matern de Pablo Ruiz Picasso, el pintor, i el general Picasso fa la seva feina, és a dir, l'envien allà perquè faci un informe per saber què ha passat. En l'informe no pot parlar del rei, per tant, el rei no surt en l'informe, però tothom sabia que si Alfonso XIII era conegut com l'Africano és perquè havia tingut alguna cosa a veure amb el que havia passat anual. I, per tant, si s'investigava el desastre i es podia demostrar que els homes de confiança del rei eren els implicats en el cop d'estat, doncs la monarquia sortia molt mal parada. I Alfons XIII estava molt emprenyat amb els partits dinàstics, primer, perquè havien deixat fer una investigació real del que havia passat, i segon, perquè estaven discutint públicament el que havia passat, que el deixava molt malament. Per tant, en aquestes circumstàncies, i en el fet que en aquest període la democràcia està en crisi a tot arreu, a Rússia ha guanyat la dictadura, a Turquia ha guanyat la dictadura, a Hongria ha guanyat la dictadura, a Polònia ha guanyat la dictadura, a Lituània ha guanyat la dictadura, a Itàlia ha guanyat la dictadura, a Portugal ha guanyat la dictadura, i per què a Espanya no? I qui són els dos grans terroristes espanyols del període? Martínez Anido i Abdelkrim. I què? Doncs el nacionalisme espanyol, que és Espanya, en realitat és Castilla, i aquesta tira d'aquí té la seva gràcia, perquè diu «Espanya su dicha funda en los de Isabel II y en Cambó primero». Però clar, en aquests anys la circumstància ha canviat molt. El 1903 el nacionalisme espanyol era molt fort i el catalanisme molt dèbil, però el 1923 el nacionalisme espanyol estava en davallada, mentre que el catalanisme cada vegada era més fort, a part de la revolució social, que això és una altra cosa. I tothom coneix la canadenca, però gairebé ningú coneix la gran vaga de 1923. Resulta que el 1923 hi ha una vaga tan salvatge com la de 1919, també general per la CNT, pel transport. I podríeu dir, i què? Home, doncs que si el transport no funciona en una gran metròpoli, perquè en aquells moments Barcelona ja era una gran metròpoli d'un milió de persones, què creieu que passa?
És a dir, si no arriben aliments per una metròpoli d'un milió de persones, què passa? Si no recull les escombraries, què passa? La situació és tan desesperada que l'Ajuntament de Barcelona demana a Puigcadafalch, a la Mancomunitat, que, sisplau, s'encarregui la Mancomunitat de la recollida de basures. Jo he tingut a les mans els papers que es plantegen literalment cremar la basura als carrers. I per què no treuen les basures? Doncs perquè, per exemple, un nano de 16 anys que recollia basures per les seves gallines que tenia a Barcelona, els pistolers dels grups d'acció de la CNT el maten per esquirol. Això és una guerra. I com controlen la població? A través del terror. I per tant, en aquells moments, Puig i Cadafalch, que té el suport dels militars, té molt bones relacions amb els militars, perquè estan en guerra amb els de la CNT. I al final, com soluciona el tema de les escombraries? Doncs Puig i Cadafalch arriba a un acord amb la flota que està a Barcelona, agafen la porqueria literalment i la llancen al mar. Durant mesos. I podeu dir, però si és una animalada, i què han de fer amb la merda? I aquesta és la circumstància en què arribarà el cop d'estat. I arriba el precipitant del pronunciament. Ja anem acabant. Un funcionari de la Mancomunitat, que no és del partit d'en Puig i Cadafalch, us hauria de sonar, Antoni Rovira i Virgili, munta una cosa que es diu Galeuzca, que es diu ajuntarem els nacionalistes de veritat, els republicans catalans, amb els gallecs i els bascos. I es reuneixen a Barcelona i arriben a cridar pues, allò de mori Espanya, vis cap del crim, etc. Un detallet. Rovira i Virgili, que ha impulsat Galeuzca, dimitirà de la Mancomunitat el 1924. La dictadura comença el 23. De fet, no s'exiliarà i ningú el detindrà. Perquè algú reflexioni. Quan comença el cop d'estat? Doncs arriba l'11 de setembre de 1923. Els de Rovira i Virgili i companyia doncs, es mobilitzen en l'11 de setembre, hi ha càrregues, hi ha ferits, en principi els catalanistes i Puig i Cadafalch també s'han reunit per protestar per tot això, però en el que serà dictador, Primo de Rivera, considera que ja n'hi ha prou. Per què hi han hagut les càrregues? Perquè algú ha cridat mori Espanya i, per tant, han començat les càrregues i els ferits. I el còmic, tants atemptats i ara una altra vaga. El capità general Primo de Rivera traurà l'exèrcit al carrer. No traurà l'exèrcit al carrer, sinó que el 13 de setembre es pronunciarà. És a dir, farà, com al segle XIX, un pronunciament amb un manifest molt curt, el podeu llegir a classe, té un full, on explica els motius pels quals considera que Espanya ha d'establir la dictadura. I espera, aviam, què passa. El manifest acaba amb una frase que aquesta sí que us la llegeixo. Este movimiento es de hombres. El que no sienta la masculinidad completamente caracterizada que espere en un rincón, sin perturbar los días buenos que para la patria preparamos españoles, viva España y viva el rey. Ara, Roberto Villa, en un llibre recent, diu que el rei no tenia res a veure amb tot això. És aquest llibre. I que, de fet, la dictadura l'imposen els militars contra la voluntat del rei. Això és el contrari del que diu la major part de la historiografia. Per una vegada estic a favor de la major part de la historiografia. No és el que diu Javier Moreno Luzón, no és el que diu Xavier Casals i Enrico Salay de Gal i no és el que diu Servidor. Jo penso que el rei estava implicat absolutament. Fins al punt que si les imatges parlen, jo penso que parlen, és a dir, quan hi ha el cop d'estat, el rei està de vacances a Donosti o Sant Sebastián, com us agradi més. El rei és el que para la reacció del govern. I quan torna li fan aquesta fotografia, us sembla que és una persona preocupada perquè està en contra del que ha passat? També és mala llet, perquè vull dir, a l'època les càmeres no eren instantànies i no era fàcil. Però que fa cara de satisfet, o m'ho sembla a mi? I això era el còmic, i aquí és el que he trobat. I sento haver-me allargat, però sense tot l'altre em sembla que no s'entenia. És a dir, què se sabia fins que jo he trobat uns papers que no es coneixien? Ni l'Enrico Solà i de Cal, ni el Marcells, ni ningú. Allò, senyor Puig i Cadafalch, el país necessita un govern fort. Aquest és el general Primo de Rivera i l'altre és Josep Puig i Cadafalch. I li diu, capità general, així que el rei li ha demanat que formi govern. I en teoria li hauria donat això. Doncs aquí el té el plet de condicions del que demana la Mancomunitat. Això existeix. Existeix el projecte de règim
regional de Puig i Cadafalch a la dictadura de Primo de Rivera de 1923. És a dir, per què la Lliga, i de fet no només la Lliga, gairebé tot el catalanisme, amb una única excepció, dona suport a Primo de Rivera? Per què? No és com ho sembli, ho puc demostrar. Per què? Perquè Primo de Rivera els ha fet una promesa que pensen que poden suportar tot allò de la dictadura si això es produeix. I què és? Doncs hauran d'esperar un moment perquè els ensenyaré. El triunfo del pronunciamiento arriba a Madrid, és molt popular, es reuneix amb el rei, fan el directori militar, tots els militars, i el primer reial decret que sí que entra en vigor és el del 18 de setembre, que prohibeix l'ús del català com a llengua oficial i l'exhibició de la bandera catalana. És ràpidament conegut com el decret antiseparatista. És a dir, arriba Primo i el primer que fa és establir un decret que és conegut com a antiseparatisme. No es pot parlar en català, no es pot ballar sardanes, no es poden treure la bandera catalana, tots els rètols s'han de traduir al castellà. Ha enganyat els catalanistes i a Puig i Cadafalch? Doncs és una mica més complicat. Bueno, hi havia una part de la historiografia que deien no sabien res. Sí, sí, ho sabien tot. Però és que vaig trobar aquesta carta, que és de Manuel Reventós. I podíeu dir, i què? Doncs a part que és un dels primers que estudia el moviment social a Catalunya, en aquesta carta del 22 de setembre, quan ja s'ha aprovat el Reial Decret antiseparatista, li escriu això. Penso fora convenient que en el partit en formació hi entressin la major nombre possible d'elements nostres, particularment aquells que no tinguin grans compromisos adquirits i de qual amor a Catalunya no es pugui dubtar. Pot ser de vegades evitaríem disbarats, o si no, els aminoraríem. I si fóssim molts i de vàlua, tal vegada salvéssim l'Espanya gran d'en Cambó amb la grandesa i autonomia de Catalunya. Això us sembla que li està escrivint a Puig i Cadafalch algú d'un altre partit polític que no sigui el seu? Perquè resulta que aquest senyor és un dels creadors de la cissió de la Lliga Catalana, que es deia la Lligueta o Acció Catalana. Curiós, no? Vull dir, Acció Catalana, que és el partit de Rovira i Virgili, que és el partit de Manuel Reventós, que tenen com a jefe de la Mancomunitat a Puig i Cadafalch, qui els està manant de veritat? A vosaltres us sembla que s'està dirigint a algú que és el dirigent d'un partit polític que s'ha excindit? A mi em sembla que és bastant col·laboratiu. I després trobo això. Doncs resulta que ha començat la dictadura i se sap que dos funcionaris de la Mancomunitat se'n van a Madrid acompanyats d'un diputat provincial. A fer què? Però és que el diputat provincial tampoc és de la Lliga Regionalista. És Pere Mías Codina, que és republicà, republicà catalanista. Per tant, tenim el sector nacionalista de la Lliga, en Cambó, que curiosament està de viatge a Grècia, els d'Acció Catalana, que ho veuen bé, i els republicans que estan fent alguna cosa a Madrid, quan s'ha aprovat el decret antiseparatista. I què és aquesta alguna cosa? Doncs el que vaig trobar, el que realment volia el catalanisme, havien aconseguit la Mancomunitat amb un reial decret. Doncs què els havia promès Primo? Que aconseguirien l'autonomia amb un reial decret. És la via dictatorial a l'autonomia. I, de fet, el Real Decret està escrit. Artículo primero. El territorio de España se divide para su administración y régimen en regiones, quedando sin efecto la división provincial establecida por el Real Decreto de 30 de noviembre de 1833. Es carreguen les províncies. Para el desempeño de las funciones que el presente Real Decreto se refiere, habrá en cada región los organismos que establezcan los artículos siguientes. A dicha división se acomodarán también todos los servicios del Estado. I els porto el Real Decret sencer, que no us el llegiré, però és que transforma l'estructura político-administrativa d'Espanya. Això és el que els promet Primo de Rivera als regionalistes. I això és el que redacten dos funcionaris de la Mancomunitat i un diputat provincial a Madrid els 15 primers dies de la dictadura. I podríeu dir, i si els volien enganyar, per què nassos ho estan redactant?
I si us el mireu amb detall, doncs resulta que els articles són còpia literal de l'article 4 del projecte de la Comissió Extraparlamentària de 1919. Recordeu la Comissió Extraparlamentària que us havia parlat? Doncs estan agafant els articles i diuen ara els aprovarem per reial decret i per via dictatorial. O aquí sobre la Diputació Regional, o aquí les funcions que tindran, i diuen fórmula contenida en l'article del Real Decreto de diciembre del 13 estableciendo las mancomunidades provinciales, o aquí artículo 5 del proyecto de la Comissió Extraparlamentària, o aquí fiquen, aquestes són les funcions de l'Estat, que això és una estructuració de l'Estat absolutament federal. Això és el que ha de fer l'Estat, tot el que no estigui aquí ho fan les regions. Estableixen una hisenda regional que funciona per cupos. He d'estudiar les diferències amb la basca i la navarresa, però parlen de cupo. Es basen gairebé sempre en la comissió extraparlamentària que havia redactat l'Estatut d'Autonomia, tots els articles. Però aquest és especialment rellevant perquè ens indica quan ho estan escrivint. Quan escriuen la situació diuen «palabras del Real Decreto reprimiendo el separatismo». És a dir, ja s'ha publicat el Real Decret de 18 de setembre de 1923. I com poden veure, això no és un esborrany, això és un Real Decret redactat. Tot. I quan parla de la hisenda regional, aquí, artículo 18, la hisenda regional se constituirá con los siguientes recursos. I els estableixen i van parlant del cupo que haurà de pagar la nova hisenda regional. I això, quan havia d'entrar en vigor? Ho diu aquí, el 15 d'octubre de 1923. Està redactat i hauria d'haver entrat en vigor el 15 d'octubre de 1923. Diria que és bastant, bastant gros. I parla de com la mancomunitat s'ha de convertir en aquest govern regional, com seran les regions, com es faran el traspàs de competències, com es crearà una comissió mixta Estat a regions per fer el traspàs de competències, això quan està manant l'extrema dreta militar espanyola. O el D, la facultat en matèria d'Hacienda se assigna a l'article 18 d'este Real Decreto. Al final es diu que els bascos i navarresos podran triar entre la hisenda que tenen o la hisenda que proposa aquest nou Real Decret, i Urgoiti, que és el gran editor basc del període, està pressionant perquè s'aprovi aquest Real Decret i la Mancomunitat li envia una carta dient que moltes gràcies per la campanya a la premsa que està fent. I fins i tot, quan ja estan al novembre, encara pensen que tot és suportable si aconsegueixen que s'aprovi aquest Real Decret. I paradoxes de la història. Això està a Sant Cugat. S'assabenten per la premsa que el dictador no complirà la seva paraula. I quin diari publica això? Las regiones no serán nunca autónomas, los municipios sí. Entrevista amb el dictador Primo de Rivera. S'assabenten per la premsa, pel diari de la Marina de l'Havana, per un diari cubà, que és l'Havana, domingo 25 de novembre de 1923. Fins al 25 de novembre pensen que el dictador complirà la seva promesa. Pregunta, els ha enganyat sempre? No tinc la resposta, eh? Els ha enganyat sempre? I si els ha enganyat sempre, per què nassos ha escrit el Real Decret? Una altra petita pregunta, perquè el Real Decret, que està escrit del primer a l'últim article, entri en vigor, qui l'ha de signar? Ja us ho dic jo, el dictador no. Ah, bé, ja diu que no tenia res a veure. Mentrestant, un dels primers viatges d'estat que fa el dictador amb el rei, curiosament, és a Itàlia, a la Itàlia de Benito Mussolini. I quan torna a Barcelona del seu viatge a l'Itàlia feixista, aquí hi ha el dictador espanyol i el dictador italià, és a dir, Primo de Rivera i Benito Mussolini, compte, el 1923 té més poders dictatorials Primo de Rivera que Mussolini, perquè Mussolini va consolidant la seva dictadura feixista gradualment. I aquí encara manté les aparences d'un cert parlamentarisme a Itàlia. Doncs tornen del viatge a l'Itàlia feixista, on naturalment hi ha hagut el monarca, i quan arriben a Barcelona els espera una multitud. Alfons XIII i el dictador queden extasiats. De fet, els successors de la LPE, de la Liga Patriòtica Espanyola, són la traça, que serien clarament feixistes.
I és una possibilitat que té el dictador de basar la dictadura en la traza. En lloc de la traza, prefereix els sometents. Serà diferent. I quan crea el partit únic, en lloc de crear un partit com a partit nacional feixista, crearà la Unió Patriòtica a base dels catòlics. Són decisions que té el dictador. Això és Barcelona, quan arriba Alfons XIII i el dictador, són acollits per les masses, encara existeixen, ara tornen a existir, les quatre columnes de Puig i Cadafalch, que tothom sabia que eren les quatre barres i que era absolutament simbòlica, hi ha una gran festa, i és l'últim intent de Puig i Cadafalch, a través del rei, doncs, de reconduir la situació. Mobilitza a més de 500 associacions públiques per demanar, sisplau, ja no, el decret, que com a mínim deixin de reprimir la llengua i la cultura catalana, i allà el monarca hauria dit això, està en les memòries d'Hurtado. Hurtado afirma que tant el monarca com el dictador van rebre grans mostres de simpatia i els van organitzar una desfilada dels sometents que excedia les previsions, tant del cap d'estat com del nou dictador. L'acte va enardir Alfons XIII, que el va interpretar com una adhesió total a la seva persona i al que representava, és a dir, a l'Espanya centralitzada i uniformitzada. Va visitar la Mancomunitat, al Palau de la Generalitat, on va dir que com a descendent de Felip V seguiria sense vacilar-ne l'exemple, si l'actitud de Catalunya l'obligava a fer-ho. Ningú va protestar, però les seves paraules van molestar a tots els catalanistes, començant pel president de la Mancomunitat. I ara públic, más allá de la humillación, el caso Puig. Fins que Puig diu, jo no dimiteixo, me n'en vaig a l'exili. I aquest sí que se'n va a l'exili i viu del que és un gran intel·lectual. I fins i tot els republicans, perquè això és l'esquella a la torratxa, diuen, s'ha portat com a president de Catalunya. No té més alternativa que dimitir. Però, papers que he trobat, els regionalistes no volien deixar la Mancomunitat, perquè la Mancomunitat eren llocs de treball. I és quan la dictadura diu, prou, ara hi posem els nostres a la Mancomunitat. I mantenen la Mancomunitat fins a 1925, perquè dintre la dictadura hi havia un sector que deia, la Mancomunitat ha funcionat molt bé. Si li traiem la ideologia catalanista, és que ha funcionat molt bé. L'hem de mantenir perquè funciona bé. Però hi havia un sector nacionalista espanyol que deien no, és que la Mancomunitat va contra la nostra idea d'Espanya. Catalunya no existeix. Hi ha Barcelona, Lleida, Girona i Tarragona. O en el seu llenguatge, Lérida, Girona i Tarragona. I per tant, la Mancomunitat, que és Catalunya, ha de ser destruïda. I aquests dos sectors, bueno, amb aquest article, George de Lesauers, l'home que va ser utilitzat per començar a destruir l'obra cultural de la Mancomunitat, expliquem això, no tinc temps d'explicar-ho, però el sector possibilista de la dictadura era Alfons Sala, el comte de Guevara, i el sector dur de la dictadura era el baró de Viver. Acabarà imposant-se el baró de Viver, però el 1925. La dictadura comença el setembre del 23. I qui els diu què han de fer per destruir la Mancomunitat? Doncs Eugeni d'Ors, que l'havia fet fora de la Mancomunitat, qui? Josep Puig i Cadafalch. I és quan d'Ors comença la seva evolució cap al feixisme espanyol. Qui ha estat l'únic catalanista que des del principi s'ha oposat a la dictadura? Un exmilitar, Francesc Macià, que intenta fer la seva insurrecció militar, que hagués estat una carnisseria i no hagués sobreviscut amb l'aixecament de Prats de Molló el 4 de novembre del 26, el gran complot de Macià, això el fa famós. I ja per acabar, és a dir, un sector important del catalanisme, no només la Lliga, jo estic dient, la Lliga, tant sector moderat com sector nacionalista, més Acció Catalana, més els republicans catalanistes, és a dir, tots menys Macià, han confiat en el partit militar, que per mi el seu cap no és ni Martínez Anido ni Miguel Primo de Rivera, el seu cap és aquest senyor, que és el màxim cap de les forces armades espanyoles. Van confiar en ell i la reacció d'aquest senyor és tirem a terra les quatre columnes. Ara s'han reconstruït. Per què? Perquè el 29 hi havia l'Exposició Universal de Barcelona i els molestava. Arribarà l'exposició del 29, la dictadura, la crisi del 29, la dictadura entrarà en crisi, un altre promo de xocolata, les càrregues de la policia contra els estudiants, i aquesta fotografia a mi m'agrada molt, és a dir, quan el dictador Primo de Rivera qüestiona el monarca, doncs el monarca fa el mateix que havia fet amb els partits polítics, és a dir, Primo fora, el següent general, que és Berenguer, el culpable del desastre d'anual, com a nou dictador.
Exactament el que abans fèiem els partits polítics, ara amb els dictadors. Qui mana de veritat? I per Franco, no per mi, per Franco, la dictadura de Primo de Rivera amb Martínez Anido, que havia estat la mà dreta de Milans del Bosch, que va ser la mà dreta de Primo de Rivera i que va ser la mà dreta de Franco, fins que es mor, i el Calvo Sotelo seran els precedents i els referents de la dictadura que Franco impulsarà després de la Guerra Civil el 1939. Aquests fets, tothom sabia que Puig i Cadafalch, que estava involucrat en l'inici de la dictadura, faran que Puig i Cadafalch sigui l'únic polític de la Lliga que quedarà totalment cremat. És a dir, quan arriba la Segona República, Cambó o la resta són elegits, Puig i Cadafalch no. I quedarà només com el que és, un gran arquitecte. Políticament va cometre un error molt greu. Va confiar en els militars, va confiar en el Partit Militar, va confiar en l'extrema dreta espanyola. I era possible un pacte entre el nacionalisme català i el nacionalisme espanyol? Puig i Cadafalch va pensar que sí. Per acabar, la dictadura a la República per Dámaso Berenguer, hi haurà els fets de Jaca que portaran a que Berenguer sigui substituït per l'almirall Juan Bautista Aznar, voldran tornar al règim del 76, però prèviament diran, abans d'unes eleccions generals, fem unes eleccions municipals, les eleccions del 12 d'abril de 1931, on, sorpresa, a Catalunya guanyaran aquests senyors, Macià i Companys, però aquesta és una altra història.